Amb aquest petit dispositiu, qualsevol pot convertir-se en un disc amb un espectacle audiovisual. Amb el moviment de la mà es pot canviar el ritme de la música i la projecció que s'està veient. Amb la mà estem canviant el so i la visual. Pujant simplement la mà, tenim un delay, i si la tiro endavant, estic canviant una visual, també. És el projecte que aquesta empresa, amb tan sols sis mesos de vida, presentarà al Congrés Internacional Sónar Més D s'han especialitzat en continguts multimèdia, com la realitat virtual o la realitat augmentada, i fins i tot han inventat unes ulleres de cartró que converteixen el mòbil en una pantalla de visió immersiva. Són unes ulleres molt bàsiques de cartró, amb un parell de lents, que es poden tu, te les pots muntar tu mateix, i consta en qualsevol persona que tingui un dispositiu, un smartphone, carregar vídeos 360 i pots visualitzar aquest vídeo a través de les ulleres la tecnologia de la càmera 360 és una de les que nosaltres apostem i que pot oferir experiències immersives als usuaris. No? El que volem és crear experiències. En aquest altre projecte, que ja es va provar al Festival Grec de l'any passat i al Festival Nòvum d'enguany, el que volen és explicar històries i interactuar amb un públic massiu present en un espectacle. Podem enviar sons, podemos enviar sonidos, podemos enviar imatges, imágenes, podemos enviar vídeo. Imagínate que, por ejemplo, enviamos diferentes sonidos a una audiencia de 500 personas y en cada teléfono empieza a sonar un sonido diferente. ¿no? Podemos crear música. Depende de la historia que quieras contar en cada momento i y, y el ambiente que quieras crear. Ho faran a través de qualsevol dispositiu connectat a la xarxa, com per exemple un telèfon mòbil. El públic únicament haurà de descarregar-se l'aplicació i ja podrà interactuar-hi. Com aquests, el BSN Lab presentarà diferents projectes innovadors i creatius d'emprenedors barcelonins en aquesta edició del Sónar Més D.